El projecte Escenaris Especials ha estrenat aquest primer cap de setmana de maig el seu darrer espectacle titulat Com un llum. Prop d'un centenar d'actors i actrius amb diversitat funcional, discapacitat intel·lectual i trastorn de salut mental participen en aquest muntatge format per 9 petites peces repartides en 3 espectacles diferents. Enguany Escenaris Especials torna als teatres amb 10 grups de fundacions i associacions diverses de la província de Girona i Cerdanyola del Vallès. Amb cada un s'ha creat una de les 9 peces que tenen com a punt de partida la llum. Sí, sempre en tots els espectacles d'escenaris especials agafem un concepte i a partir d'aquest concepte tots els grups treballen cap allà. Aquest any hem agafat un concepte més eteri, com és la il·luminació, també agafant, empoderant-nos del lema Com un llum, que sempre s'ha vist com una cosa dolenta, no?, o pejorativa, i reivindicar-la com una cosa bona i apta per a ser dalt de l'escenari i absolutament ser il·luminada, si estem com una cabra. I què? Cada espectacle de la trilogia és construït per diferents històries independents i genuïnes que faran viatjar l'espectador per mons distòpics, fàbules fantàstiques o relats costumistes, interpretades per alumnes de la Fundació Ramon Noguera de Girona, Fundació Suport de Girona, l'Escola del Teatre del Gironès, la Fundació Mas Casa de Vall, la Fundació Estany, l'Associació Canaan i l'Ateneu Obert de la Dona de Banyoles s'han creat a partir d'un procés de creació col·lectiu juntament amb les directores i director Eva Ferrer, Maria Cambil, Berta Camps, Paula Fossati, Valín Boix, Tere Solà i Jordi Sobirà. Totes les històries s'han unit a partir d'un fil conductor creat i dirigit per Clàudia Sedó. La voluntat comuna a tots els espectacles d'escenaris especials és la d'empoderar-se a través de les arts escèniques i passar-s'ho bé. Primer de tot, crec que hi ha una cosa genuïna, que és el gaudi, no? Passar-nos-ho bé tots plegats. Al final això és una escola de teatre i hem de vetllar que tot el procés, inclosa l'estrena, tothom la gaudeixi. I per altra part, doncs, aquesta lluita que tenim des d'escenari, que és empoderar-nos de l'escena i fer un escenari que reflexi tota la nostra societat, no? I que tu com a espectador puguis venir aquí i veure els altres referents que normalment no veiem ni dalt d'un escenari, ni a les sèries, ni en les pel·lícules. Uh-huh. Doncs començar a trencar tot això i bueno, a posar el focus en totes aquestes persones que normalment estan amagades en allà on la llum no toca. El primer dels espectacles gira al voltant d'una bombeta indestructible. El segon converteix el teatre en una cerimònia fúnebre a través de la llum, mentre que el tercer és una proposta metateatral on l'absència de llum és el feix narratiu de l'acció. Els mateixos usuaris, actors i actrius explicaven les seves sensacions abans de l'estrena. A mi aquesta obra de teatre em fa molta il·lusió perquè és molt fàcil i molt important i m'encanta l'obra que estic fent. El més difícil que hi ha és controlar-lo, els nervis. L'estrena a Banyoles s'ha fet a la Factoria d'Arts Escèniques amb 3 funcions aquest dissabte i diumenge. Com un llum es podrà veure també a la sala La Planeta de Girona els dies 1 i 2 de juny.